I tu què fas aquí, Lluquet, ja, posadet? Estic supercontent perquè fins ara crec que mai m'havies presentat d'aquesta manera, que jo entrava cridant hola, bones tardes, hola, bon vespre. En Lluc Paricio, un aplaudiment per ell. Aquí ningú se n'ha d'anar disgustat, home, faltaria més, són gratis els aplaudiments. Cris, encantat, això ho fa cada dia. Sol venir aquí amb una pissarra i m'apunt coses a una llibreta perquè tenc molt mala memòria. Molt bé. Tot el més. Té molt males altres coses, però. Perquè m'he apuntat, ja t'ho diré, m'encanta la inconcreció, i la teva quimeta posa, ja t'ho diré, que és el grup, però ja està, m'està estalviant mirar-me les coses. He fet un exercici superimportant de pensar en el teu grup i tot, i que això és una frase perfecta per la inconcreció, per quan vols sortir d'un problema que te demanen alguna cosa i no saps què li has de dir, i són coses en les que penses molt. Així que m'he apuntat una sèrie de frases. La primera no té tant a veure amb això, però és una que sé que la dius, o m'han dit que la dius, quan te confonen amb una persona de Mallorca, amb un mallorquí. Bé, vol l'explicar. A Menorca tenc uns orgues que toquen per si mateixos. Me la pots explicar? Sí. Bueno, jo l'entenc com a... De fet, a Menorca es diu molt, perquè el que xerràvem abans, no?, d'on ets tu? De Menorca? Ah, jo a Mallorca... Jo tenc un cosí a Mallorca. I jo a Mallorca hi tenc unes orgues. Sí. No l'havia sentit en aquesta. I sonen, no? Sí. Me queden fora. M'agraden molt sempre les frases. Te n'he preparat unes quantes perquè si te tornen a confondre amb qualcú de Mallorca tinguis una varietat, perquè tu puguis anar canviant i sempre amb un to un poquet despectiu qualcun, un altre més elegant. Jo te les va posant i tu vas trobant si qualcun dia... Si vols te poden regalar això i te poden enrotllar i te no dut, si vols. No m'escudiràs en caragols, un típic i tòpic que quedaria perfecte. S'entén perfectament. Demostres un bagatge cultural que se fa notar, a més. Aquesta m'agrada molt, l'intentaré dir tota seguida fora mirar càmera, que és... No és el mateix menjar sopes amb ous i llet per set dits que menjar sopes amb sos dits i llet per set ous. Per explicar-li que no és el mateix ser menorquí que mallorquí. També m'agrada. És llarga, però, aquesta. És un poc més ofensiva, aquesta. Però és preciosa, no... Preciosa. Jo li trobo una bellesa poètica. Això li dius una madona i és preciosa. Com graduat en Història de l'Art, vos puc dir que hi veig bellesa en aquesta frase. No... I ja, la darrera... Ai, això, m'agradaria llepar dits, però troc que fa falla la tele per girar d'això. Aquesta me la van dir l'altre dia. Tu si t'hi diuen, jo és que me pensava que eres mallorquí. Jo és que me pensava que li has de dir es pensar no saber, el papà no embarassa, i que era l'altre, i qui no segue, espigola. Aquesta és una que damunt és composta, és complicada si te l'aprens, cosa que no he fet jo, òbviament, perquè era molt difícil. I jo som molt diuen, és molt bona, es pensar no et sabré. Sí, i a més no entendràs res, segur. No, però si te quedes es pensar no et sabré... Però es pensar no et sabré és una gran frase, el papà no embarassa, quatre clar. costats, i qui no segue, espigola. Hi ha d'anar a agafar un poquet lo que queda. És preciosa, o no? Preciosa. Vos agrada? Jo me quedo en la primera, pensar no et sabré. Continuant amb això, he preparat un joc molt ràpid, amunt en referència en el teu grup, ja t'ho diré, que és una sèrie de preguntes compromeses en les quals tu pots contestar-les, que jo m'encantaria que les contestessis, o no, i contestar, ja t'ho diré. I jo te les tornaré a demanar de fora càmera i me dius què te pareix. Va bé. De fora càmera m'agrada també com a frase tècnica de televisió. Ja és superbé, jo. De fora càmera... Vinga, quina ciutat és millor? Ciutadella. Ho té ben clar. Però és que hem d'omplir un temps perquè jo m'ho preparo... Bé, no, espera, ja m'ho inventaré igual. Pots saber per què, però? Perquè jo vaig néixer a Ciutadella. Ben dit. Ben dit. No, cap altra cosa. I perquè està just davant del Cudi i jo vaig néixer al Cudi. Vull dir, és així. No te puc discutir, no tenc que ningú aquí que hagi nascut a Mo i ara m'ho pugui contradir. Diran el mateix. Podríem fer venir a Laura Pons, però ara mateix fer-la venir de Mo m'anirà malament en aquesta hora, pobreta meva. Però ella, a Laura Pons, clar. Els avions pots justar. Vinga, en tenc una altra, és que me les he preparat molt en aquestes preguntes. Vinga, si haguessis de vendre una illa en els alemans, quina vendries? Entenc que Menorca no, perquè li tens una certa estima, o sí. Quina vendria en els alemans? De les 4 illes. De les 4? Formentera, Eivissa, Mallorca i Menorca, quina vendries? No et sabria dir. molt doblers. Per molt de doblers? Per molt de doblers. Que me'ls quedaria jo, en els doblers, o no? Una part, si vols, hi ha una part per darrere que te'l quedar. La comissió. Pots contestar, ja t'ho diré, si no vols contestar. Ja t'ho diré. Veus, aquí tenies els comodí ja t'ho diré. Perquè... Ara, quan t'acabem, me diràs per què era Formentera. No, hi ha la de Tagomago, que la va comprar un alemany, no? La de Tagomago?
Ai, jo ja no sé tant. Sí, aquesta la va comprar un alemany, no sé si eren 3 o 5 milions d'euros, era barata, però una illa és barata. Vale, i aquesta ja, jo a vegades me formulo hipòtesis dins el cap i totes aquestes coses. Mira, deixaran de venir els mallorquins a Sant Joan, però Menorca tornarà a ser una colònia inglesa. Acceptes o no acceptes? La timbreta, que t'ha posat ara. No. Acceptes. Sí. Aquí ja I tornes a xerrar en anglès, però ara en sobre Brexit, alerta. És igual, Jo- ho aclariria. Ara en sobre Brexit hauràs de No, pagar... jo crec que, és a dir, no sé, no canviarà gaire, els mallorquins seguiran venint, no mallorquins... No, deixaran de venir. No, vindran tots, però l'únic que es pot dir a favor és que durant la dominació anglesa la cultura menorquina va lluir com mai, i per tant, Ventura bo aniria bé. Segurament que sí. Però els anglesos d'ara no són com els de llavors. Vull dir, un poc pirates sempre ho han estat, els anglesos. No, ho han estat sempre. Però ara jo, segons quin... Però deixaven fer. Deixaven fer. I deixen fer. Mentre els hi s'enduguin... Mentre s'enduguin la seva part, Exacte. El que passa que haurien de... Altres cultures que no deixen ser i, a més, s'enduen... S'enduen la nostra. Jo, una pregunta que t'he de fer, tu ho sabràs. Els poms de les portes típics són inglesos o no? Pastells. Aquests que tenen... És que no me sé el nom, perdó. Pastell. Són típics inglesos o no? Nosaltres jugàvem a pastellet quan érem petits. Nosaltres tocàvem Perquè boleta. anàvem a les cases i clinc, i s'obria la porta i sortien corrent. Clar, nosaltres això li deien tocar boleta. Els baulons de les portes. Baulons, clar. Li dèiem així. Bueno, Lot, molt agradat. Mos ha encantat. En vista de set tot tingut, repetirem la funció la setmana que ve a la mateixa hora. Que sàpigues que si has d'anar per Sant Joan a Ciutadella, si tornen a ser anglesos hauràs de pagar uns arancels tipus No hi ha Donald cap Trump. problema, no m'entenc, jo en xerro anglès, jo a mi no em paga, però tassa turística, sí, jo diré que sí. Vinga, ja vai. veurem. Com sempre, m'he posat una despedida, m'agrada molt despedir-me de la gent i ho escric aquí perquè després no me'n record. Moltes gràcies, és important dir les gràcies. Feir bonda o compreu-la feta, ho pots, mirant a càmera, no sé ni quina càmera és. Està allà. No vos enfadeu massa, ara m'estan fent així per saber la càmera que m'encanta. Mengeu més sa i no fumeu. Un beso, vos estim. No fumeu des de quan fa que no fumes tu? Jo ja fa un any que no fumo. Veus, I molt intent bé. recordar a la gent que no fumi, que mengi sa, fibra, que no fumes tampoc. Fa 34 anys que no fumo. Estic molt content. Jo intent que la gent se Jo cuidi. tampoc. I amb això, Lots, Amb això ja estaries, eh? Jo em Ja, vaig vinga. anar. I doncs, si ja està, moltes gràcies.